Seguim, parlarem d'una exposició i farem una cosa molt rara. Parlarem d'una exposició quan s'està a punt de tancar, quan normalment el que s'ha de fer és obrir-ho. Però bueno, ja ho va fer la Míriam de parlar amb el Gonzalo quan es va obrir. Avui ve el Gonzalo Tabuenca. El Gonzalo Tabuenca, els vull explicar una cosa, és a dir, això que faig aquí em dona la possibilitat de conèixer molta gent. Hi ha gent que per conèixer-los fa falta feina. Amb el Gonzalo només se l'ha de mirar. I els hi asseguro que si el miren bé i sense patir-hi gaire, ja el coneixeran. Gonzalo, benvingut. Gràcies, moltes gràcies per convidar-me. Estaves parlant d'en Lluís Martí. Sí, sí, sí. En Lluís Martí per mi va ser un abans i un després a Banyoles, no? Al poc temps d'arribar a Banyoles, arrel d'una entrevista també per la tele em va connectar. I a partir d'aquí van tenir un fil conductor fins que ell va morir. Vull dir... Amb el Lluís es podia tenir divergències polítiques I moltes convergències. Sí, sí, eh? Sí. Lluís per mi va ser una persona que, malgrat que no coincidien, en moltes coses no coincidien, però sempre hi havia un respeto mutu entre tots dos. I ell, a canvi de res, a canvi només d'amistat, em va ajudar a entrar a la porta, a entrar a Banyoles, no? Entrar tot el que va ser les llegendes, el Martirià, posteriorment l'Estany. No? Va ser la teva primera exposició? No, jo vaig exposar en l'any 88, quan encara hi havia la caixa, aquella sala d'exposicions. Sí. Jo no vivia a Banyoles, però jo vivia en la comarca, tenia una casa a les Anglades, que és un veïnat a prop de Vilert. Sí. En aquella època jo feia una pintura expressionista rabiosa, amb molt de color, molt carregada de geni, no? Veníem de los expressionistes alemanes, d'Origen i Visión, i, clar, nosaltres vam quedar fascinats, no?, per aquella manera de fer, per los formatos, no? I vaig fer una petita exposició, potser seria el 88 o així, a la sala de la Caixa, que la estava Caixa, en el pis de dalt, no? Ho conec. I després ja vaig desaparèixer fins que ja vaig poder venir a viure a Banyoles, vaig comprar la granja, vaig posar l'estudi en aquí i van començar a treballar. I al poc temps ja també va aparèixer en Lluís Martí. Què hi ha d'aquell estil a la teva exposició actual? Perquè ara estem en paper, amb tinta xina, amb blancs i negres... Sí, però sí que hi ha coses, eh? Pensa que aquest nom de Solatges, que l'ho he anat a buscar, m'ha ajudat el meu amic Carles Avilés, que és mi guru per aquest tipus de coses. I clar, Solatges vol dir posi. Matèria sòlida que després d'haver estat flotant en un líquid es diposita al fons del recipient que la conté. Doncs en aquest cas el recipient seria jo, i he anat a estirar de moltes troballes, també hi ha molt d'azar, no? Però amb aquella exposició de los anys 80, que jo feia un llenguatge molt expressionista, molt dur, molt salvatge, no? ha quedat el gest, no? Perquè el que estic fent ara, al final és com un azar, és com una casualitat que la deixes que passi i a partir d'aquí vas tirant, o de vegades has de tenir la capacitat de dir, ja està, no tinc de tocar-ho més. A mi això és el que més em costa, eh? Vull dir, surt un primer gest i ho veus i penses, ara què fem, no? Vull dir que alguna cosa ja n'hi ha d'aquella exposició. Després del Solatge, el tras sí. I la memòria. Clar, la memòria estaríem parlant d'aquell temps que he anat a buscar. Però clar, jo crec que tinc una vessant bastant polièdrica, jo he pogut pintar de moltes maneres, no? Llavors la memòria és anar a buscar en diferents moments de la meva obra, de la meva pintura, i rescatar aquest traç. Aquest traç sí que m'ha acompanyat des del principi, aquest gest de decisió a l'hora d'intervenir amb una peça. No? Sí. I això t'acosta a un estil oriental d'entendre les coses, el món, l'art... Sí, ja m'agradaria. El que passa és que treballar en tinta xinesa és una disciplina de per vida. Bueno, t'hi jugues la vida cada vegada, no? I a més, cada vegada que fas un traç, queda ahí i ja està. Vull dir, no... La pintura és més fàcil, no? Perquè si no funciona l'endemà baixes i, bueno, lo tornes a tapar o lo pots rascar, pots fer moltes coses, no? La impronta que deixa un traç amb un paper o amb una fusta, ja està, no?
explican que los maestros de pintura de caligrafía, sí, poden veure com és l'estat anímic o l'estat interno del discípulo segons ha sigut el traç que ha deixat posat en el paper, no? En aquest paper d'arròs. Això ho estic comprovant ara en carne pròpia, diguéssim. No? Perquè... Et veus a tu dies enrere. Sí, i a més, quan tu fas un traç, si no estàs atent i no estàs en el traç, no estàs en el moment aquest, el traç o no funciona, o tremola, o te quedes curt d'aigua, o llarg de tinta, o... És molt interessant, no? Ho fas sobre paper i alguna vegada paper d'arròs, he vist. Bueno, ara estic aprenent. El paper d'arròs és ja per pujar nota, eh? És que de vida. El que estem acostumats a un paper europeu, a un cançon, o... Bueno, encara saps com funciona, però el paper d'arròs fa el que el vol, eh? I els colors del te. Sí. Aquí en Carles Avilés també, sí, també treu la puteta, eh? Com sí, el llop de la pel·lícula. Sí, sí, sí. En aquesta exposició, quasi tots els fons del paper són un toque de té. De té vermell o de té verd, o sabes això del matcha que ara tothom sí parla, no? Doncs sí, un primer traç molt suelt, vull dir, sobre el paper, acostar-te. De vegades les fulles del té les deixes allà a sobre i lo deixes que sequi un parell de dies o així, no? Llavors ens trobem una veladura, una primera veladura, que seria el color, que de vegades és molt sutil, i allà on t'hem deixat aquestes fulles del té, absorbit el paper diferent, i tens ja un traç, una memòria diferent, un color diferent. I una vegada que tens això ja posat en el paper, ens dius, i ara què? Com ho continuem aquí, no? Llavors, clar, cada paper, encara que ja no és tan blanc, és un recte, no? Encara que tu tinguis alguna cosa al cap que, bueno, jo faré això, faré jo, però després l'obra va sola, no? Tu l'has d'acompanyar, no? Perquè ja t'està explicant coses, el paper abans de... La memòria que intervé sobre el que ja està fet. Sobre el que ja està fent, saps? Ah, aquest és un títol perfecte per una exposició. Bueno, tindré de dir-te que la major part de l'èxit del títol és de Carlos, vull dir... I què importa això? Sí, no, clar. Només importa la teva honradès de reconèixer, però està molt bé perquè, és a dir, solatge, punt i com, el traje de memòria. La teva és una pintura tranquil·la, sí, reposada. Diguéssim que... No és la teva pintura de quan estaves a les Anglades. Ui, no. Aquella era la pintura de la ira, de la búsqueda, no? De l'enfado, quizá també amb el món, no? Han passat molts anys, no? I en la presentació de l'exposició jo parlava d'una pintura silenciosa, no? Una pintura sense estridències, no? Una renúncia voluntària al color, vull deixar-lo... De vegades trobes quadros, tu mires l'expressionisme alemany i sembla que criden, no? Sí. Aquestes pintures, no? En aquell moment la meva pintura aspira a ser una pintura més plana, no? Més silenciosa, més reposada i amb un recorregut de mirada més llarg. No és una pintura immediata. Li pots seure i pots anar mirant la peça i vas trobant coses, no? I això te va comunicant, no és una pintura per passar per la sala i ja està, no? Està bé. La reflexió. Sí, està bé aproximar-te... Que ens permet l'edat. Claro, sí, això també. Clar. La teva primera exposició al castell es va inaugurar amb tu. Sí, sí. Bueno, sí. En el castell hi havia hagut algú abans, sí, però sí, sí. Quan el van refer, que sí, és un esforç immens, sí, va fer una exposició i avui fa 10. Avui fa 10 anys. Aquella exposició també va ser en blanc i negre. Sí, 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 aquella exposició... Com t'he dit abans, en Lluís Martí me va comentar el que s'estava fent allà, diu, vine a veure la sala perquè és un lloc extraordinari, veràs com funciona molt bé. Sempre que puc jo treballo a mida de l'espai, no he treballat mai en pres a les exposicions. Aquesta de Solatge fa més d'un any que remenem a l'exposició. No? I aquí no hi havia tant de temps, però bueno, encara era un temps relativament llarg. Van anar a mirar el castell i l'entorn de Palau. Jo llavors vaig proposar amb ell i al senyor Xargay de fer una exposició a l'entorn de Palol, el castell com a l'eix central de l'exposició i després el pou de glaç, les creus... No? I va ser una exposició en fusta, dibuixada en fusta sobre cola de conill, que és una tècnica molt antiga, sí, i treballada en grafit, mina de plomo i petits toques d'aquarela grisos també. També has fet collage? En aquella no.
En aquella era directament sobre el suport, sí, i feia servir pues, lo més clàssic, la pintura en difuminador, la goma, coses d'aquest tipus, no? Una forma molt clàssica. No? Aquesta exposició, ho dic perquè encara hi sou a temps, eh? Perquè avui som divendres... Dissabte i diumenge. I el dissabte i diumenge està obert, que és quan està oberta aquesta sala d'exposicions. Sí. Que no sé si ens la mereixem, aquesta sala d'exposicions. Bueno, com a mínim, la rendibilitat que en traiem, no els que se n'ocupen, sinó els que hauríem d'anar... Sí, jo te tinc de dir que en pocs llocs te tracten com te tracten a Palol. Vull dir, és un tracte exquisit. Si hi ha una persona que s'ocupa de vigilar la sala, una culta entendida en el que està fent, el muntador és extraordinari, tu arribes allà, tu saps el que és que arribes allà, tens una persona que t'explica com s'ha de fer, on l'has de posar, i això no es troba. Eh? Vull dir, això vol dir el mal acostumats que us tenen. Eh? Fora d'ahir, de vegades no és tan fàcil, tot i que jo no tinc una trajectòria de treballar en galeries convencionals, vull dir, no m'ha agradat mai, i pràcticament en galeries normals no he treballat mai. No? Tens una llista d'exposicions que no s'acaba mai, tot i que no tens el web actualitzat. Eh? Bueno, és que... S'ha parat en el 16 o el 17. Sí, el teu sí, jo som molt la veritat és que som molt descuidat per aquest tipus de... Això, o sigui, no generalitzis, perquè descuidar alguns aspectes com la promoció et portaria en una altra qualificació, que no la de descuidat, sinó despreocupat per la rendibilitat del que faig. De fet, les inauguracions de les exposicions no t'agraden massa. No, jo passo molta vergonya. Sí, perquè estic massa al centre, no? Saps? També t'he de dir que no sé si ara m'interessa molt l'estar, saps? Allí en els mitjans en què tothom té... Facebook, Instagram, té de tot. Aquest esforç per mi ara no me val la pena. No. T'ha interessat de veritat alguna època de la teva vida o t'ha interessat perquè no hi havia més remei? Poder perquè no hi havia més remei, però ara, com tu deies abans al micro tancat, clar, tenim una certa edat, llavors hem fet un llarg camí, no? Poder nos quedar un tros petit, no? A lo millor jo tinc interès més en altres coses, no? Que no en promocionar-me aquí, no? De fet, has deixat la docència. Sí. En el web encara diu que fas classes. No? Sí, avui he trucat una senyora per venir a pintar. Fa dos cursos que ja no treballo a l'estudi i, bueno, això va ser una decisió... Per una banda, estava bé perquè deixava de tenir horari, que és el que més me... Durant el temps que treballava en la docència és el que més me costava, no? Aquesta domesticació, no? De pensar el dimecres que ve a la mateixa hora tinc d'estar al mateix lloc. No? Per mi era un esforç important. No? Però he tingut un grup estable de persones, d'adults, que han estat pintant a casa durant 14 o 16 anys. No? Persones molt diferents, de situacions socials i polítiques, com parlaven abans, molt diferents. No? I que sota el sostre del meu estudi la cosa sempre ha funcionat i bastant harmoniosament, no? I això... El remat obeeix el caràcter del pastor. Em fa molta gràcia quan contrastes la posició de l'artista en la inauguració i l'artista en l'estudi. Això t'explica. Sí, això. Sí. Si mai diuen com ets, explica això i ja ho sabran. Saps? De vegades penso jo què tinc de dir, no? Si ja està aquí posat, no? I especialment quan eres massa al centre, a mi això sempre m'ha costat molt, no? Vull dir, me sento molt... No sé. Ja, tenim artistes il·lustres a la nostra història, que és precisament aquest aspecte el que els ha fet il·lustres. Ja, bueno, no sé, en el meu cas, però sí que t'he dit que me costa molt l'espai públic, no? Vull dir, penso que jo me trobo més còmode amb una distància curta que no amb molta gent, no? Al voltant, no? És a dir, la tranquil·litat al costat de l'exuberància i totes aquestes coses, no? Sí. La influència d'Orient, de la cultura occidental, en la teva vida, jo intueixo que és important. Sí, especialment al principi, no? Pensa que quan jo me vaig interessar per aquestes coses,
clar, aquí era difícil de aconseguir segons quins llibres i de menjar-los integral, que com a símbol, no? Després això s'ha anat diluint i llavors jo crec que en aquest moment, que és, per mi és un moment molt interessant, no? Podríem parlar d'una espiritualitat laica, de gent que s'apropa a un món interior, no necessàriament ja amb l'olor de l'incienso indio. ¿Sabes? Ja n'hi ha, hi ha persones que parlen i que, inclús des d'un punt de vista religiós cristià, no? O catòlic, no? I Pablo Dors està parlant constantment d'espiritualitat i d'espiritualitat laica, no? Sí. Clar, al principi, quan jo tenia 25 anys, estava fascinat per aquestes coses, no? Ara, bueno, està bé, ha sigut un principi, però ja està com més diluït, no? Però hem sigut... És a dir, la ignorància és molt atrevida i el concepte que hem tingut de tot el que representa Orient en la civilització, que ens ha semblat que sempre era una cosa de tercera, quan encara nosaltres anàvem vestits de pells i amb una massa, sí, ells ja tenien uns jardins preciosos. Preciosos, no? I a Xina estaven descobrint quantitat de coses i los Vedas ja estaven en Índia, no? Exactament. Que després jo crec que aquesta prepotència occidental l'ha fet mirar molt des de dalt, no? Però no és així, no? Ja ha marcat molt la nostra presència en aquests continents. I tant que sí, no? I tant que sí, no? Llavors, clar, en la meva primera joventut, l'arribada d'aquest tipus d'informació, que era molt exòtica i molt difícil d'aconseguir. No? Vull dir, llibres, informació en general, no? De què estava passant o què suposava això, no? Perquè aquest concepte egocèntric europeu ens ha fet mal a nosaltres, ha fet mal al continent, que ja veiem, sí, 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 amb la decadència en què estem entrant. I fer mal amb un mateix, no? Pensar que ets, bueno... El centre de l'univers. El centre de l'univers, no? I en realitat... Quan en la cultura del món som una insignificància. Ah, totalment, no? Llavors, afortunadament, ara hi ha moltes veus i veus que s'apropen... veus occidentals, no? Metges, psiquiatres, gent que s'apropen a l'espiritualitat, no? Aquesta espiritualitat laica, no? Jo penso que és important no confondre espiritualitat i religió, són dues coses totalment diferents, no? Llavors, una espiritualitat en la que s'intenta aproximar-se més amb un mateix, no? I per aquesta aproximació necessàriament hem de parlar de silenci, no? I hem de parlar de sossego, no? Pablo Dors té dos llibres estupendos, no? Una és la biografia del silenci i l'altra la biografia de la llum, i ara acaba de publicar una altra, no? Amb un llenguatge totalment accessible i assequible a un europeu, no? A una persona que pensi que no li interessa la Índia, no li interessa el taoisme xino, no? És curiosa aquesta mentalitat que tenim nosaltres. Primer, el silenci és un bé escàs en la nostra situació. Però fixa't, és un bé, eh? I és un bé que cada vegada tindrà, no? Poder fer un temps de silenci o poder fer un retiro de silenci en el que passes dies sense parlar, és una bendició, no? I després que l'única imatge que tens de tu mateix sigui el mirall, Sí. No, és curiós, no? És a dir, vivim pensant que som eterns. Ah, claro. La mort és un aspecte a no considerar. Claro. I l'anàlisi de la nostra pròpia manera de ser no té cap interès. Jo penso que si nosaltres tinguéssim present la idea d'impermanència, en termes budistes, la impermanència és algo que se contempla constantment, no? I no per estar espantat, sinó donar-te compte de que eres finito, no? Llavors la vida canviaria moltíssim, no? El neguit, l'ànsia, el desig de tenir, de conquistar, si dintre de 4 dies això s'acaba. Aquesta idea de pensar, d'actuar com si fóssim per sempre, sí, és curiosa, eh? Sí. I això és molt, molt occidental. Claro. És a dir, quan em vas amb aquestes cultures, t'adones de com està integrada la mort com a fase de la vida i com la mort està integrada amb la mort dels que no hi són amb els que hi són, no? Clar, sí, sí. I penso que, malauradament, ara en algunes cultures orientals també s'ha implantat tant el desig i la búsqueda i tota la implantació del món occidental que això s'ha perdut una mica de vista, no? Però si busques en la tradició, si grates en la tradició,
El concepto de impermanencia es algo que siempre está presente, ¿no? ¿Sabes? Hauria d'estar present. Jo recordo en algun moment de la meva vida vaig poder compartir amb un maestro, ¿no?, que sempre ens deia: no vayas a la cama enfadado porque no sabes si mañana te vas a levantar. I no cal morir-se enfadat. ¿Sabes? Claro. O no te vayas enfadado con tu mujer, si la tienes, ¿no? Sí, és clar. Porque no sabes si mañana te vas a levantar. Llavors, moltes vegades a nosaltres això nos sona com algo: ah, mira que simpático, que gracioso. Hi ha poca reflexió sobre aquest termini, ¿no? Perquè, o quan venia gent a l'estudi que deia: quan jo me jubili vindré a pintar tu, amb tu. I jo li deia: on està el certificat de que t'has de jubilar? Clar, no saps què va passar demà o demà passat, no? És absolutament imprevisible, no? Llavors, sense que això nos marque la vida, sense que això nos faci estar en un racó, però aquesta idea d'impermanència, si vius amb ella, la vida és... jo crec que és més fàcil i és més rica, no? Està a la teva obra, tot això? Sí. Subyace en la obra. En aquesta exposició hi ha una peça central que es diu Ascensió. És una imatge que jo he treballat molt i aprofitant el barquero de Caronte, les barques com a idea de viatge i en tot cas com a idea de l'últim viatge estan molt en la meva obra. No? I en allà hi ha una peça que és la peça central de l'exposició, que jo volia que fos aquesta. No? Hi ha una barca feta en carbó matxacat, hi ha una imatge doble d'un personatge i una escala molt sutil que surt fora del quadre amb unes textures de plata. No? Llavors, si es vol llegir, a dintre d'aquesta peça estic parlant d'això. No? O sigui, quina manera més maca de deixar el que és una vida que escrivint un llibre, pintant un quadre o fent una cosa d'aquest tipus. Un aragonès de Saragossa que porta... quants anys portes voltant per aquí? 40? Més. Jo ara tinc 68. Jo vaig anar a Barcelona en l'any 75. A estudiar Belles Arts. I me'n recordo perfectament perquè és l'any que es va morir Franco. Llavors, en l'any 75, jo vaig... Estàvem efervescents en aquest moment. Clar, jo vaig arribar amb una Barcelona... La meva opció des de Saragossa, que era una ciutat com era, era anar a Barcelona o anar a Madrid. Eren les facultats que quedaven més a prop, no? La tendència era a Madrid. Sí, però a mi m'atraia molt el tema de Barcelona. Hi havia una contracultura molt underground. Sí. Al poc es va fer el primer Canet Rock. Sí. Hi havia el Víbora. Hi havia l'Ajo Blanco, les jornades libertàries del Parc Güell. Clar, a mi tot això m'atreia molt, no? I, bueno, ho vaig tenir claríssim, eh? Vaig anar a Barcelona i vaig arribar a Barcelona pues, amb una motxilla. Hola. I estudiant Belles Arts. I vaig anar a la facultat, que en aquell moment era una facultat bastant clàssica, sí, però després he sabut valorar molt aquesta obligació, aquesta imposició de dibuixar, de fer la model, de fer classes de procediment, saps? Vull dir, no comença la casa per la teulada, no? Com no s'hagués agradat en aquell moment. L'ofici. L'ofici. Sí, no només és inspiració, sinó transpiració. Clar, has de tenir ofici, has de tenir ofici. No? L'ofici acompanyat d'alguna cosa a explicar. Talent. Bueno, i que tinguis un discurs, un fil conductor en el que tu puguis explicar en la teva obra alguna cosa, no sé què, però... No em diguis cosa. Que no. Talent. Bueno. Talent també, perquè n'hi ha molts que tenim ganes d'explicar coses i no tenim el mecanisme per fer-ho. Bueno, però això és com tot, eh? Si obres l'aixeta comença a reixar, sí, no? Sí, i a vegades surt aigua bona, i a vegades contaminada. I Banyoles, i la comarca, perquè tu vas comparèixer, el primer record que et tinc és voltant pel bosc d'en Xico o alguna cosa, sí, com a pàtria del... Sí, jo ja vivia, vaig estar un temps, que espera que me'n recordo seguit, vaig estar de viatge, vaig tornar i vaig estar vivint a prop d'Espinavessa, amb un mas. D'ahir va sorgir la possibilitat d'anar a les Anglades, que allà vaig comprar una casa, vaig estar un temps, allà pintava molt, era aquells anys 80, i després, quan ja va néixer el meu fill, van decidir venir a Banyoles. La meva dona, que és de Figueres, em va dir: anem a Banyoles, que a mi m'agrada molt, que hi ha un estany. I a mi també m'agradava, no? I realment va ser aterrant aquí, i després d'una mica de temps van trobar l'espai on vivim ara, que és una casa-taller, no? I t'hi has quedat.
que seria el somni de qualsevol artista, no? Tenir la casa i el taller i baixar a treballar en Espardenya. No? I ho has portat amb discreció. Bueno, sí, sí, a mi, ja saps que a mi no m'agrada molt. Ho sap tothom. I és profecia. Però, esclar, que no és una constant en el teu ofici, si d'això se'n pot dir ofici. Ja, sí, sí. Sí, mira, el temps que, retrobant una mica el que parlaven abans, no?, de quan vaig aterrar el tema de Sant Martirià, la relació amb el Lluís Martí, sempre una cosa molt, molt discreta, no? I van encadenar una sèrie d'exposicions en les que va ser un constant Banyoles, no? Des de pues, Sant Martirià, les llegendes, i me'n recordo com si fos ara un dematí a casa, que em va dir el Lluís, té, me va deixar un llibre de Pigem a sobre la taula, diu, s'hauria de pintar l'estany, no? I jo em vaig portar les mans al cap i li vaig dir, home, com vols que pinti l'estany, que aquest senyor l'ha fet meravellosament? Diu, sí, però s'hauria de pintar diferent. I va marxar. I ho has fet. Saps? Me va deixar allà amb el llibre del Pigem i encara lo veig que marxava i pensava, sí, ara què, no? Ara què fem, no? I sí que me va interessar i me va agradar molt, no? Mirar i donar-li una mirada diferent, no? Una mirada diferent a com s'havia interpretat fins aleshores, no? I, bueno... Gonzalo, enhorabona. Gràcies. També una de les coses que veig amb la gent que passa per aquí és la felicitat evident o no. Ja. I això és el de la camisa, saps? Que no és un problema de camisa, sinó és un problema... gràcies. En el món de les arts plàstiques hi ha una mica de tot. El Gonzalo representa tot un grup de gent que, evidentment, potser no seran els més coneguts, potser no seran els més avaluats des d'un punt de vista econòmic, però són els que t'agradaria tenir com a amics. Pleguem aquí. Moltes gràcies. Fins la setmana vinent. Tribu, 27 anys de converses, de proximitat i de confiança. A Finques Collell Riera compartim els mateixos valors de la tribu i us oferim des del 1990 un servei de proximitat i confiança aplicat a seriositat i professionalitat pel nostre equip d'assessors. Ens trobareu de dilluns a dissabte per ajudar a trobar l'immoble que millor s'ajusta a les vostres necessitats. Finques Collell Riera t'ofereix la Tribu. Indalekius, telecomunicacions amb cor banyolí. Des de Banyoles i per Banyoles. Fibra òptica amb xarxa pròpia, telefonia fixa, mòbil i molt més. Des de Banyoles et connectem a tot el món. Indalekius. Som els indígenes. Indalekius, orgullós patrocinador de la Tribu. 27 anys connectant amb Banyoles i comarca.